Tenim ceràmica carolíngia, per exemple, que vam localitzar just en una torre darrere la muralla medieval, o un diner de plata també del rei Lluís el Pietós, que aquesta era una mica com, per nosaltres va ser com una mica un moment allò molt intens de la recerca, perquè és un element trobat en un context històric, quan moltes vegades això costa molt, de que aquest tipus de peces apareguin, perquè hi ha expoliacions, etc. Costa molt de que apareguin en un context arqueològic. I després tindríem altres elements que parlen de la vida quotidiana en època medieval. Tenim una molt bona col·lecció d'eines de tot tipus. Potser també una peça que és molt destacable perquè la gent sempre queda impressionada és una reproducció d'una tomba antropomorfa, per tant una cronologia també que seria del segle IX, X. Any rere any, a mesura que anem fent excavacions, ens apareixen peces noves i des de els 2 o 3 últims anys, de fet, han aparegut unes peces que serien molt dignes d'estar presents a les nostres vitrines. A banda també tenim, per exemple, peces que estan digitalitzades, que estan en 3D, per tant tu pots manipular la peça per veure com és per cada banda, per exemple, les monedes seria un exemple molt clar, o també tenim, per exemple, una taula interactiva del temps, en la qual la gent pot veure què passava a l'esquerda en context més enllà de l'esquerda, què passa en el món i què passa a l'esquerda. O també igual una altra taula per explicar, una altra pantalla tàctil, per explicar, per exemple, com es localitza l'esquerda, que és també tots els jaciments tenen una història també a nivell de recerca històrica. Doncs això també es pot fer d'una manera que la gent pot entretenir-s'hi tant com vulgui o tan poc com vulgui. O fins i tot hi ha un joc, un joc en el qual pots fer d'arqueòleg. L'objectiu era arribar a un públic més divers, pensant també que actualment hi ha una generació molt digital, que segurament els continguts més tradicionals dels museus, que són textos impresos en vitrines, no són massa atraients, i d'aquesta manera també intentem captar aquest públic, que evidentment és sempre més jove, i de fet sempre els hi troben més aquest tipus d'usos. Més enllà de llegir, panells poden manipular en certa manera aquests objectes, com ha dit la Maria abans, amb aquestes tablets digitals, l'objecte el poden donar voltes, poden seleccionar el que vulguin, i a nivell fins i tot, com us comentava ella, de recursos d'aquests audiovisuals, també hem buscat una estètica que fos atractiva. Són il·lustracions molt dinàmiques, molt actives, perquè de cara als visitants, tant sigui un públic més adult com més juvenil o infantil, puguin ser atrets per aquesta explicació. Pensem que aquesta serà una oportunitat única per poder donar a conèixer aquesta època tan interessant i tan important a l'esquerda. Sí, sobretot a les escoles també, perquè entenem que per currículum i per temps i per tot els professors fan el que poden, i en matèria de currículum moltes vegades no et pots aturar en un període en concret, però creiem que és un període prou important, perquè es podria resumir que és fins i tot el naixement de l'Europa actual, en certa manera, i poder caldria aturar-nos una mica en aquest punt, i per tant que les escoles puguin utilitzar i gaudir d'aquesta activitat immersiva, ens pot ajudar molt a que la gent entengui aquest període i l'incorporin en el seu currículum, i llavors acabin entenent molt bé què és l'Europa d'avui dia.